Hola, som el Marc Plans, la Rosa Sató, la Joana Company i jo el Jessic i avui us explicarem la nostra pràctica de la fona, en què consisteix, quin és l'objectiu, les hipòtesis, el procediment que hem fet servir, els materials i us aproparem una mica les conclusions a les que hem arribat. Objectiu. El nostre objectiu de calcular la velocitat dels objectes tant vertical com horitzontal. En el nostre cas hem fet servir una fona i el nostre material que ja era una pedra i hem fet dues hipòtesis. La primera hipòtesi diu que un angle més petit, la velocitat vertical serà més gran i en canvi un angle més gran, la velocitat horitzontal serà major. O sigui, en l'angle més petit la velocitat vertical serà més gran, l'angle més gran, la velocitat horitzontal serà major. I la segona hipòtesi que diu que la velocitat horitzontal variarà depenent de l'angle utilitzat. El material que hem utilitzat per fer aquesta pràctica era la fona, la cinta mètrica per veure l'abast que vam arribar, el cronòmetre per calcular el temps que ha tardat l'objecte en arribar al seu lloc, una càmera per gravar tots els passos que hem fet i els objectes que hem tirat. El procediment que hem utilitzat ha sigut el següent. Primer hem agafat la fona i hem llançat l'objecte en l'angle corresponent. Utilitzant el goniòmetre que abans hem fet amb artes per saber l'angle. Observem un peu l'objecte i mesurem la distància entre el lloc de llançament fins al lloc on ha caigut. I finalment aportem tots els resultats i després fem els càlculs corresponents. Conclusions. Abans de dir les conclusions hem de tenir en compte l'error que hem comès. És molt difícil llançar amb una força igual tota l'estona i aquí és on ens hem equivocat. Llançàvem les coses d'una forma subjectiva, per tant, una vegada les llançàvem menys i una vegada les llançàvem més. Aquí és on hem fet l'error més gran. Els resultats que hem obtingut els podeu observar en la gràfica que us hem mostrat anteriorment i com podeu comprovar, la longitud més llarga que hem sigut capaços d'aconseguir és la que ha sigut col·locada a 45 graus. I creiem que és així perquè la inclinació que tenia no era tan gran com perquè la pedra sortís disparada cap amunt, cap a l'aire i concentrés tota la seva potència en pujar cap amunt. En canvi, en els que són més petits de 45, la inclinació és molt directa cap al terra. I la velocitat en la que surt és molt ràpida, però just al sortir jogué cap amunt. Aquí us estic fent visualitzant una mica amb les mans. Quan disparem així, la pedra concentra tota la seva força d'anar cap amunt i després a baixar. En canvi, quan disparem cap a baix, ja xoca directament amb el terra. En canvi, a 45 graus, que és més o menys així, la pedra surt cap endavant i després va cap a baix. Hi ha dos moviments que es fan. Aquí és el nostre treball, espero que us hagi agradat. Moltes gràcies per la seva atenció.